L'espai de l'home curiós. Un quart i 6 minuts d'11 del matí. Continuem fent dimarts i reprenem les curiositats. És a dir, benvingut, Ireneu Castillo, com sempre, al teu espai. Molt bon dia, Amadeu. Què tal, com anem? Aquí, ja ho veus... Sí. Gaudint del matí. Sí, sobretot perquè m'agrada molt aquestes excursions que fa el nano a les Masies. Jo crec que sí, que és una cosa d'aquelles que s'ha de conèixer. O sigui, sí, a part de que sigui una casa que estigui ja perduda al mig de la plana, doncs és alguna cosa que la gent hauria de conèixer millor. Crearem l'atles de les Masies Santboianes amb el nano. Fixa-t'hi. La veritat és que estaria de conya, o sigui, és una forma de mantenir el patrimoni viu. O sigui, I ja em perdonaràs, però avui el nano jo crec que ha fet un pas per donar-te una mica de feina amb el tema de la palmera, que no acabem d'esbrinar el per què a cada masia es plantaven palmeres. A veure, segons sembla, o sigui, clar, això suposo que després cadascú amb el seu mas faria el que volia. Sí. Les primeres palmeres es veu que es van posar arrel dels que eren els indianos, els que havien anat a Amèrica. A fer els calés. A fer els calés, clar. Quan tornaven per aquí, doncs a les seves propietats posaven una palmera com símbol d'estatus de que jo havia estat allà a Amèrica. Una mica per fer-se el pinxo. Sí. Digue-li d'aquesta manera. No, sí, és totalment, diguem que era una senyal d'estatus. Sí. O sigui, mira, jo tinc més calés que ningú, he fet això, he estat a Amèrica i tal, i la millor senyal, doncs, una palmera allà al davant. Escolta, veus? Una cosa tropical, diguem que... Sí. No és que tropical, perquè sí, es pot fer aquí, s'aguanta, però és un senyal identificatiu que... Veus? Què et sembla? Doncs mira, ja hem tret una conclusió que jo crec que una mica també, si bé no era exactament pel que jo deia, sí que és veritat que el fet de que hi hagi una palmera enmarca una mica la història d'aquella casa, perquè triga tant a créixer una palmera que si és massa gran ja te n'adones de seguida que allà hi ha història. I més aquí, a veure, més que potser pel que triguen, que de fet, home, a veure, triguen el seu, però tampoc no és igual a l'eucaliptus aquest que ha dit la... Triga més. La Nita, doncs, potser tenia més vida que les palmeres, però la palmera tenia el punt... Però la palmera tenia el plus aquell el exòtic, i com dir, doncs mira, soc d'una casa gran, tinc calés i poso una palmera. Sí senyor, com aquell que avui en dia es compra un cotxarro, doncs ells plantaven una palmera. Sí, d'aquesta manera. Molt bé, escolta'm una cosa, els més fidels al programa i a la secció de l'Home Curiós ja sabeu que l'Ireneu és l'autor del blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats, que ja s'acosta als 3 milions de visites, de xafarderes i xafarders que no se'n saben estar de llegir i rellegir les seves històries. Sí. Talment com això, sí. I a més, al Memento Mori hi trobareu tot el que explica l'Ireneu, aquí, i a més, articles, llibres que ell ha escrit, etc. I 1.200 i pico articles més. Impressionant, això ja sembla l'enciclopèdia de la curiositat. Ui, hi ha vegades que sí. Digue-li així. Escolta'm una cosa, el títol de la història que avui ens portes resa d'aquesta manera: El far de Buda o la crònica de la mort d'un delta. Nom dramàtic per una curiositat, però del tot interessant com sempre. Ho podríem dir així, Ireneu? Sí, no, clar, evidentment. O sigui, de fet, el far de Buda, igual com el far de Buda no el coneixem gaire, però si diem el far del Cap de Tortosa... O si diem la illa de Buda. La illa de Buda és una altra cosa. Més localitzada. Això ja estem parlant del far que hi havia a la punta a la desembocadura de l'Ebre en el seu moment. Bueno, doncs, escolta, som tot orelles. Què passa amb el far i per què la crònica de la mort d'un delta? Doncs, bueno, el problema de l'explotació dels recursos hídrics està en primera plana dia sí, dia també. O sigui, això sempre parlem d'això. Doncs l'aprovació per decret dels successius plans hidrològics que afecten les conques hidrogràfiques, simplement amb la intenció d'augmentar l'ús d'aigua circulant, posen peu de guerra a tots els agents socials, en tant i en quant que els rius són ens vius i actius que es veuen seriosament afectats en el seu funcionament. L'exemple més clar és el cas del Delta de l'Ebre, pel qual la regulació a la baixa dels cabals circulants posa la supervivència del delta en un seriós perill. Això pot semblar una exageració fruit de la lluita política subjacent, que ja sabem que n'hi ha molta, però si veiem la realitat de les xifres, potser que l'amenaça estiguem prenent-la massa a la lleugera i tot. O sigui, mira què et dic. Sí. O sigui, encara pot ser curta el que puguem estar. Carai. Fas fins i tot por, una mica de... Bueno, por... Entenem, A veure, si som conscients del que hi ha, o sigui, a lo millor ens quedem, ja et dic jo, que ens quedem curt.
El que passa que moltes vegades des d'aquí, sobretot des de Barcelona, no tenim una percepció de sí, està ja passant allà alguna cosa, però mira, què tal. Bueno, doncs ho explico. Quan es va construir el far del Cap de Tortosa, el 1864, ja fa uns quants dies, doncs també el que diem, també anomenat far de Buda, doncs una de les principals preocupacions era justament que el far no quedés massa ràpidament terra endins, donat que la costa avançava contínuament. Que, a veure, problemes amb això ja tenim... Una cosa de similar també ens trobàvem aquí al Delta del Llobregat. Sí, senyor. Més o menys les coses, les problemàtiques són similars. Bueno, en aquest cas, doncs, la gent feia excursions al far, que era de 50 metres d'alçada. De fet, era el més alt del món de l'època, o sigui, hem de comptar. Doncs. El més alt d'aquells moments? Sí, estem parlant del 1864. Doncs era el més alt del món. Carai, del món? Sí. No, era és que em fas pensar amb el far gallec doncs de la torre d'Hèrcules. Em fas pensar doncs que era més gran el de Tortosa. Era una barbaritat. Impressionant. Era una barbaritat, o sigui, hem de comptar. Doncs bueno, la gent feia excursions allà al far aquell i dinava i es divertia als seus peus amb una mar que no quedava exactament a prop. O sigui, doncs no quedava, o sigui, anaven allà al far i era una cosa com que quedava lluny, no? Doncs bé, fixeu-vos com ha canviat com hem arribat a canviar les coses, que si tu vols arribar a l'actual emplaçament del far de Buda, o sigui, al lloc on està el far en aquell moment, doncs hauràs de nedar. Sí, nedar. Nedar, ni més ni menys que 3.704 metres mar endins des de la costa més propera. Estem parlant de 3 quilòmetres 700 metres. Com ho teniu per anar? I hem de comptar que quan estava al far en aquell punt, doncs la gent, el mar no quedava a prop i la gent anava a fer allà a fer el dinar i a fer tot això, a passar el dia. Sí. Oita com estaven les coses, Imagina't. A veure, per si no us sembla gaire distància, això és 3.704 metres, imagineu el que és nedar una distància semblant a la que separa. Doncs la plaça d'Espanya de Barcelona de la plaça de Tetuán. O sigui, perquè vegis tu com a la història. Sí, senyor. 3.700 metres. Un exemple. Vale, sí, 3.700 metres. Però estem parlant des de la plaça d'Espanya, d'aquí a Barcelona, per donar un punt de coneixement. Sí, una referència. Fins a la plaça de Tetuán. Brutal. O sigui, si ja caminant ja costa, doncs tu imagina't tot això és el que ha retrocedit des de llavors. No, dic, imagina't nedant. Sí. Doncs això és el que ha retrocedit el front de costa del Delta de l'Ebre en menys de 150 anys. Carai. Sí, doncs aquí sí que comença a ser dramàtic això que tu deies. Sí, clar, és el que diem. En el moment que sabem que podem posar-li una mesura certament, diguem que coneguda, la cosa ja veiem per on van els tiros. Clar, també s'ha de dir que el ritme aquest de destrucció del delta no va començar llavors, sinó que va ser molt més tard. O sigui, fa 150 anys va començar a tirar enrere. Aquell retrocedir, dramàtic. Sí. Durant el primer terç del segle XX, l'electrificació creixent de les ciutats i els seus serveis associats van fixar-se en els importants cursos d'aigua provinent dels Pirineus. Hi havia molta aigua, llavors podia fer molta electricitat. Sí. Això va provocar la construcció de diversos pantans a la conca del Segre, la Noguera Pallaresa i Noguera Ribagorçana, que van significar un primer gran problema per al delta. En aquests rius, doncs, els tributaris de l'Ebre. Sí. Aquests embassaments, que hem de dir Sant Antoni, que va ser el 1916, Camarasa 1920, Terradets 1935 o Flix, a la mateixa llera de l'Ebre, el 1948, van fer disminuir tant el cabal com la càrrega sedimentària que l'Ebre desembocava a la Mediterrània. La qual cosa es va traduir en que el far del Cap de Tortosa comencés a patir els embats del mar en els seus propis fonaments al 1949. O sigui, ja veiem que eren 150 anys, però el 1949 ja va ser quan va començar la cosa a posar-se sèria. El govern central, clar, assabentat del problema, es planteja substituir-lo, però, sigui com sigui, l'Ebre encara era capaç de mantenir el tipus. Encara el pobre doncs, encara mantenia. Sí. Però tot canviaria dramàticament a partir dels finals dels anys 50. A mitjans dels anys 50, les necessitats d'energia hidroelèctrica no es disparen, el que porta a un aprofitament extrem d'aquesta font d'energia. Els plans franquistes d'explotació dels cursos d'aigua subsidiaris de l'Ebre i el mateix Ebre en si es multipliquen i en menys de 20 anys es construeixen un centenar d'embassaments. 100 com a mínim. O sigui, sí, però en menys de 20 anys van començar a fer pantanos, per això li deien el país dels pantanos. Per això li deien Paco el Rana, per alguna cosa seria, i va començar a fotre. Doncs el pitjor és que era aquí més gran i més potent.
O sigui, així, pantans com el d'Escales, el 1955, Canelles, 1960, Santa Anna, 1961, Mequinensa, 1966, o Riba-roja, el 1969, van ser torpedes directes a la línia de flotació del Delta de l'Ebre. Està claríssim. Clar, o sigui, tota l'aigua que podia baixar, a sobre baixava amb la seva sorra, els seus llots i tot això, tot queda doncs, frenat. Va perdent força, evidentment. No, queda tot frenat en allà, clar. Per causa de la manca de cabal, el control de les avingudes i la falta de sediment transportat pel riu, el front del delta va començar a retrocedir a passes de gegant. O el que és el mateix, a l'esgarrifosa velocitat de 39 metres l'any. Això és molt bèstia, això, 39 un camp de futbol cada any, Sí, bueno, 39 metres, tu no sé si jugues en un camp de futbol de 39 metres. Un camp de futbol... Que són 100 metres, fill. No, però vull dir, com a mínim, bueno, dos camps de futbol. Sí, això sí. O tres. Bueno, de llarg, vull dir. Mira, si tenim una idea, vol dir que en 4 anys s'hauria retrocedit el front, com des de l'emissora fins a l'estació del tren. Doncs esgarrifós. O sigui, hem de comptar i hi ha quasi uns 200 metres. Pues tira tu el que... Doncs, tot això comportà que la destrucció a la nit de Nadal de 1961 del far de Buda a causa d'un temporal, després de gairebé 100 anys al seu lloc. El seu recanvi, malgrat les defenses construïdes, va caure també el 1965. O sigui, hem de comptar 4 anys després. Clar, el problema estava que la zona s'havia convertit en mar obert. O sigui, havia desaparegut pràcticament tot la... Impressionant. Total, que el cabal havia baixat des del 18.286 fins al 8.253 i, bueno, doncs el front encara dia d'avui retrocedeix a una velocitat de 20 metres anuals. I si bé és cert que certes parts avancen, doncs el delta no creix simplement perquè les sorres dipositades fa segles al front doncs es recol·loquen un altre cop al lloc. Però, bueno, mira, l'embat de les onades, l'extracció d'aigua del subsol, però sobretot la inconsciència humana d'un ús de l'aigua merament especulativa, doncs estan matant el delta segon a segon. Un delta que ha trigat segles en formar-se i que acabarà morint en pocs anys per interessos creats de la gent que ni viu ni li importa gens ni mica el futur d'aquest prodigi. La inconsciència humana, tu ho has dit. Total. No, i sobretot diguem que el fet de l'especulació, sobretot és jugar amb l'aigua. O sigui, sí, senyor. I sovint ens trobem en l'espai de les curiositats que la inconsciència humana és el denominador comú. Sí, no, clar, evidentment. Sí. I mira, parlant d'inconsciència humana, però al revés, la consciència no humana, que de vegades sembla més humana o més racional que no pas l'humana. Estic parlant dels animalons, els nostres companys dels animalons, a l'espai de les animalades. Molt bon dia, Isaac. Bon dia. Ben retrobat a la República Samboiana. Què tal estàs? Molt bé, aquí escoltant l'Ireneu, que és molt interessant. Sempre interessant i curiós, Sempre interessant i curiós. Jo sempre ho dic, o sigui, que jo em dedico a les animalades humanes i tu et dediques a les animalades animals. Les teves són pitjors. Però que de vegades és més racional tot el que explica ell. Sí, no. Ja t'ho dic ara. És veritat, sempre. Té més intel·ligència les animalades animals que no per les humanes. Anem molt picats de temps, em sap greu, però avui, a l'espai de les animalades, tenim un tema prou interessant com és la nutrició per a les nostres mascotes, que jo, si et sembla bé... L'espai de l'home curiós.